podeu alçar-se. Paraula d'Estellers. Podeu sentar-se. M'abuela feia això. Oficiava doctament. Volia fer-li la competència al retorn, perquè ella es feia ja la seva missa. Catalina li diuen, Catalina li diuen. Ella no plou. Abuela, com estàs avui? Filla! Que guapa. A veure, abuela, com era la rosetícia amb fesols i naps que mos preparaves de xicotetes? Tu eres la Rosario? És la meua mà, és la mà. Mos vam casar. Lentament anaven reconeixent-nos en açò i allò. Anant, Tornant al món. a la camisa, Els una, botons. dola, tres, Vine, candela, Takashi. somaca, Vinga, que m'estàs fent el cap com un bombó. Compte-les bé, que les 12 són. Tranquil·leta, filleta, no picarà el pollastet, que les terretes de huevo no les vendrà un foraster. Que no tinc raó jo! Que no tinc raó jo! Que no tinc raó jo! Picarà el pollastre. Veus? Uy, el Cristo mira! Pues el Cristo mirar. I després es casen de blanc. Però es casen. Toca, no tenen vergonya ni la coneixen. Que tontenies o què? Toca, més val no dir res. Pues això, més val no dir res. Carambos, que fresc! Pues elles que poden. I el cosí la segueix brandant el canelobre. I la xica, que es gita més aviat que mai, i un fred com una mà li puja per les cuixes. I el crani rebotant per tots els escalons. Això t'ho havia contat jo ja. Mil voltes m'ho has contat, que va vindre el Huelo i es va festejar en festes de moros i cristians. Ai, l'abueleta està velleta, filleta. Te'n recordaràs de dir-li ta mare que quan l'abuela es muiga, vull que vinga a la banda? Ai, ja veurem quan estirem el petó i on anem a l'Eterno. Alta i fragant com una llimera en primavera. Però jo et necessite tal com et vaig conèixer. Una mica llunyana. Una mica impossible. I t'enyore, iaia. I es pense. I et busque. I ja no hi ets. Llavors, tornes lúcida.